Bé, anem a repartir els premis. Fantàstica actuació, el que passa amb els problemes de so, però fantàstic, eh? A veure, anem a entregar els premis de català, narracions i contes. Sí, de primer, Josep Casals, Albert Soler, Carla Sánchez i Jana Colomines. I són els següents, els premiats. Patricia Maria, Maria Ramos i Laura Medina. Donarem també els premis de segon, de castellà, textos descriptivos y argumentativos. Binta, Wahed, Shuaila El Haji i Vanessa Fuset. Molt bé, un fort aplaudiment a tothom i seguim.